Hola, Minecrafters, ¿qué tal? Soc el Pardals al cap i això és Pardalsland. Molt bé, Minecrafters, pues com heu vist, espero, a la intro, vale? Hem estat explorant una mica, vam trobar una mesa i un parell de llocs molt xulos on m'estic pensant si ens fem la base a l'Stream Hills, aquell m'ha agradat molt, vale? I vaig fer un portal a la mesa perquè vull la terracota per poder utilitzar de colors perquè el concret és caríssim i a veure si la terracota ens queda bé, vale? I he fet més coses, vale? Vaig fer un mapa, vale? Per als que no em conegueu, sempre faig un mapa de les àrees on estic treballant, vale? I això d'aquí és el que van construir en el darrer episodi, vale? Les granges, que per cert, no sé si vaig ensenyar al final de l'episodi, vale? Tenim cofres i cofres i cofres i cofres de patates i pastanagues, vale? I més cofres, vale? I he estat aplanant una mica aquí, vale? Per aquesta ciutat modernilla que volem fer aquí amb el tema dels vilatans, i vull començar avui a fer fent un breeder, vale? Que en principi, si tot va com vull, el farem aquí, vale? I portarem els primers vilatans que tenim tancats allà, que ens ensorraran. Mira, blocs fantasma que m'he deixat aquí mentre s'aplanava, aquí en aquesta àrea, vale? M'he fet unes splash potions, vale? Vaig estar minant una mica a la mesa i tenim bastant d'or com per fer pomes i de més, i em sembla que començarem, vale? La idea és fer habitacionetes així més o menys aquesta mida, vale? Per cada una de les àrees, vale? Aquesta seria la de les eines. Aquí intentarem aconseguir mending, com breaking, silk couch, efficiency i fortune, i fortuna, vale? I en aquesta banda intentarem aconseguir un toolsmith que ens vengui les eines, vale? I després, ara de moment, uns farmers per aconseguir maragdes, vale? I la idea és muntar una habitació d'aquestes per l'armadura i una habitació d'aquestes per les armes, i ja ho tindrien tot, me sembla, vale? I després a lo millor un altre de vilatans d'aconseguir maragdes, vale? Aquesta és la idea, vale? He fet un forat aquí, que això em sembla que no vaig estar, no vaig estar jugant sense el replevimoid i sense res, vale? O sigui, la idea és fer aquí dalt el tema dels llits i de més, perquè els vilatans caiguin per aquest forat que hem fet aquí. Fins una habitació que hem muntat aquí baix, vale? I aquí faríem el selector
del Vilatà, vale? O sigui, aquí ho convertiríem a... bueno, aquí exactament no, vale? Però aquí ho convertiríem a el que necessitem, vale? I un cop convertit en un Rails l'enviaríem cap a l'habitació que li toqués, vale? Aquí, en aquestes àrees, que estan molt fosques, encara que sigui una illa de bolets, hi ha que il·luminar per dalt, vale? Aquí faríem la baixada i allà la pujada. Vale, i això es correspon amb els quadres blancs aquests que heu vist a la... Epa, deixem pujar, gràcies. Els quadres blancs aquests que heu vist al redor del quadre blanc gros. Vale? Eso, vale? El breeder que farem, no sé exactament de qui és, vale? M'ho miraré entre clips i després ho dic i deixo el link a la descripció. És un breeder molt senzill, molt lent, vale? Perquè... l'ho dit jo, al final volem 30 o 40 vilatans i després ja no el voldrem més, a menys que se'ns mori un o el que sigui. I la temàtica, seguirem una mica en la temàtica moderna, intentarem fer una cosa diferent, vale? Però una mica en la mateixa temàtica. Vale? I aquí vaig muntar com una autopista que ens porta cap al desert, perquè en aquest desert, i segurament... com al final aquí intentar fer un pont més o menys xulo i que en aquest desert muntarem la granja de mobs, vale? Que no trigarem gaire perquè he explorat molt, vaig estar explorant a la mesa molt rato, molts spawners d'aranyes, o sigui, ja que sé quants n'he trobat, 25, 30, sense exagerar, aquí sota, no sé exactament on, vale? Però aquí com vaig fer el forat il·luminant una mica les coves aquestes que m'anava trobant perquè no, assegurant-me que no sortien de l'illa i de més o menys per aquí hi ha un espanyol de zombies, però ni un espanyol d'esquelets, vale? O sigui que farem una granja de mobs perquè el bone meal és molt útil, vale? I aquesta és la baixada que us ensenyava de pujada o de baixada o de pujada, i aquesta és l'altra. Pues eso, fins aquí el que hem fet entre episodis, vale? Vaig a muntar, de fet tinc, crec que tinc tots els materials aquí, vale? Em faltarà fer concrete i de més, però tinc tots els materials aquí. Vaig a muntar una torre aquí a uns, jo què sé, 15-20 blocs cap a dalt, però per als llibres, que em sembla que no tinc llana aquí, i els llits, llibres no, els llits, vale? I ho preparem tot per pujar al Vilatà cap allà, vale? Vinga, fins ara. Molt bé, Minecrafters, pues, he avançat una mica, vale? He fet aquesta torre, he fet la pujada i he fet la baixada, i aquí baix he començat a preparar l'habitació que ara farem més grossa, vale? La baixada l'he fet amb els túnels de bombolles. Hola. I la idea és la següent, vale? Això és la baixada de la torre on hi haurà els vilatans, vale? I a dalt de tot hi haurà els vilatans que seran reproduint, els bebès cauran perquè passen per enmig de la fence, vale? I els recollirem aquí al darrere, i aquí hi ha la pujada. M'encanten els ascensors de bombolles, vale? I torno a baixar per explicar-vos això. Vale, la idea és recollir-los aquí al darrere, vale? I amb una corrent d'aigua separar els bebès dels adults. Quan siguin adults, cauran aquí, en aquest bloc, en teoria. Dic en teoria perquè no tinc molt clar els espais i m'ho vaig acabar de mirar, vale? Però en principi aquest bloc. Aquí tot això hi haurà paret, vale? Nosaltres no veurem els vilatans, bueno, farem una porta per poder-los veure, vale? Però o sigui, aquí no hi haurà res. I aquí tindrem un panell de control on li direm vull un vilatà, vale? I aquí posarem un dispenser que recollirà el vilatà i ens el portarà
en aquest hueco que farem aquí, vale? I en aquest hueco farem la selecció de la seva professió, vale? I quan tinguem la seva professió seleccionada, amb un altre botó, amb unes vies el portarem a l'espai aquest que tenim aquí dalt, vale? M'he estat mirant a la wiki els tradejos dels vilatans, vale? I aquí havia dit que posaria un toolsmith i uns farmers per aconseguir maragdes, però igual necessitem més d'un toolsmith, perquè no tinc clar si el que diu la wiki és que un toolsmith sempre te ven les tres eines o necessitarem un toolsmith per cada eina, vale? Si aquest és el cas, quan faguem el primer ho tindrem clar, però començarem amb els llibreters avui, eh? Això ja ve més endavant. O sigui que l'objectiu d'aquest episodi és fer que es puguin reproduir i els puguem enviar en aquestes cel·les d'aquí, i si podem aconseguir almenys un, dos, tres i quatre, seria molt guai, vale? No ho tinc clar que pugui, però deixar, perquè aquí darrere hi va un zombi i tot el rotllo. Vull dir que ja veurem com fins on ens dona temps, vale? No vaig malament de temps, per això, igual sí que ho aconseguim, vale? I la idea és aquesta: quan tinguem clar quants tools necessitarem, vale? Amb el primer ho sabrem. Com aneu molt curts de maragdes, igual per això dic que no sé si hi arribarem, vale? Veiem fins on podem arribar. I això, i la idea, si en el cas de que necessitem més d'un toolsmith, com que ja no tindrem espai per als farmers, igual fem una sala aquí sota que sigui per tradejar maragdes, vale? En plan, els farmers, els fishermans, vale? I aquests que ens donaran moltes maragdes, i els col·locaríem, no ho sé, a un espai de per aquí, vale? Però de moment el que farem ara serà posar els llits, vale? I fer la part de dalt de la torre, i després portar els vilatans, vale? Vinga, voy allá. Molt bé, doncs tinc preparat per portar els vilatans, vale? El que he fet ha estat una columna d'aigua aquí que, a més, farem servir per donar-los menjar, vale? I bàsicament el que farem, ara muntarem un circuit aquí, vale? Tirarem el menjar en aquesta columna d'aigua que vindrà per aquí, vale? I caurà no aquí, sinó aquí, vale? Però ara de moment ho tinc estirat fins aquí per poder fer caure els vilatans dins el forat que els hi toca. No sé si posarem això així, per si de cas, vale? I merda, he caigut jo. Todo correcto. Vale, arreglat. Vale, o sigui, en teoria els vilatans... Op, un bloc aquí perquè no se'ns escapi. En teoria els vilatans cauran aquí enmig. Aquesta és la teoria. Després ja sabem com funciona el tema, vale? Però aquí vull fer... Vaig a fer de dia. Vale, com deia, aquí tenim la Solsan, vale? I vull fer un sistema que posem les pastanagues, els alimentarem amb pastanagues, les pastanagues a dins d'un cofre, vale? I
No, aquí no. I farem que s'activi. M'assembla que està bé. A veure. Coses prescindibles. Ha pujat o no ha pujat? Ah. A fer-ho diferent. Està bé. Vale, s'han recreat les bombolles, sí. Vale. Bàsicament, mirarem si aquest dropper té ítems, i si té ítems, els tirarem cap a dalt. Vale. Quan els vulguem alimentar, fiquem coses dins d'un cofre que agafarem ara. Vale, m'he fet una mica de lloc aquí, vale? I la idea seria aquesta. Vale? Posar les coses dins dins aquest dins aquest dropper a través d'unes aquí hi ha aigua, necessitarem una hopper més. Vale, de moment així, vale? Perquè aquí va el terra, per tant, igual necessitem pujar-ho una mica més, o igual pugem això directament perquè la Soulsen estigui a nivell de terra. Sí, pujarem la Soulsen perquè estigui a nivell de terra. Vale, canviar de la Soulsen, vale? Perquè estigui a nivell, en aquest nivell, perquè el terra pujarà un nivell quan posem el terra gris, vale? I traiem això i tornem a començar. Posem les hoppers, que ara sí que ens haurien de quedar bé. Vale? O sigui, això serà aquest, aquí hi haurà terra, per tant d'aquí podem posar un cofre. Vale, perfecte. I aquí ja podem tapar. Tornem a provar, a veure si se'n van cap a dalt. Vale, molt bé. I quan posem aquí un stack de pastanagues, per exemple, com que això estarà tapat, això no passarà, vale? I alimentarem en els vilatans. Vale, molt bé. Doncs... pues, vaig a fer... Bueno, de moment ho deixem així, això. Per tapar-ho i que l'aigua no se'ns escapi. Vale? I ara vaig a fer un túnel aquí perquè quan portem els vilatans en la barca no se'ns escapi. Ui, quasi, eh? Vinga, cap a dalt. Vamos! Vale, doncs ja tenim els dos a dintre, vale? I podem desmuntar aquesta paradeta. Molt bé, la idea és que per aquí pujarem el menjar i caurà just damunt d'aquell llit des d'on ells poden agafar el menjar i reproduir-se, en teoria. Vale? I aquí posarem un sostre perquè els llamps no els hi puguin fer mal. Vale? Vale, i en teoria ara tot això ja no ens fa falta. I en teoria, perquè igual ho hem de tornar a muntar per la raó que sigui, vale? Però... doncs lo dicho, en teoria si ara els hi donem de menjar, s'han de començar a reproduir, vale? Però abans de fer això, anem a fer la sala on els recollirem, vale? Que la farem aquí baix. En teoria hauria de funcionar. A veure què tal. Bàsicament cauran aquí baix, vale?
es posaran aquí, com que són petits no arribaran a ficar el cap aquí, i en quan creixin sí, vale? Per tant, quan es facin grans, pujaran per aquest tub i cauran aquí, i aquí es quedaran, vale? I aquí ara farem el sistema de les vies. Primer faré una miqueta d'espai, perquè no m'agrada estar així en plan claustrofòbic. Vale, ja m'he fet una mica de lloc. A veure si me'n recordo de com anava això, vale? Que fa ja molt, molt temps que ho vaig fer de darrera vegada. En teoria, anem a posar aquí blocs que siguin reconeixibles, vale? M'he fet un dispenser. Ara, de moment, hi posarem un botó. I no he portat minecarts, però... no, per al botó, en el dispenser, no. Auto. Vale? I aquí... una via d'aquestes. Tot una mica més cap allà, sisplau. Vinga, repita i surte. El dispenser. Sembla que aquest no fa falta que sigui així. Però bueno, i aquí així. Vale, i aquí ja sí que podem posar via normal. Vale, així es connecta. De fet, farem que aquesta sigui així. I trenquem aquesta. I en teoria, així, cada vegada que ens falta donar potència en aquesta... Ara vaig buscar una vagoneta, que no l'he agafada. Vale, en teoria, si li donaven el botó, que no he posat encara... cada vegada que la vagoneta surt, hauria d'agafar un vilatà. Juraria que això és de Lunary Beat. Vale? Buscaré el vídeo i us deixaré el link a la descripció. Vale? Lunary Beat és un d'aquests que fa aquest tipus de coses. Vale, generalitats de... pongo tres raïles i recoge... i t'agafo els vilatans. Vale, pues, ja ho tenim com per provar-ho, eh? Ja mirarem després com ho decorem, vale? Ja mirar que no hi ha cap forat, però en principi no. O sigui, que anem a donar-los de menjar i ens esperem a veure si surt el primer. Un, dos, tres i quatre... que hauria d'anar sortint cap a dalt. Scaffoldings. Love, love, love. Ja estan emprenyats. Love, love, love. I emprenyamenta. Oh yeah, oh yeah. Vale, les partícules aquelles eren perquè els llits estaven mal col·locats. Vale? O sigui, quan tens el llit, imaginem que això és el llit. Ara no anem a veure-ho, vale? Però us faig una explicació. Quan tens el llit, vale? Si això és el cap, jo tenia el vidre a sobre del cap i no, ha d'estar a sobre dels peus, vale? Així es poden dormir. I això era perquè un d'ells no podia dormir, un d'ells que quan canviant el vidre ha caigut, pobret. Però bueno, tenim el primer vilatà, vale? Així que esperarem ara a veure si aquest sistema funciona. Vale?
Molt bé, això és el que es deia dels llits, vale? Jo tenia el capçal del llit a sota del vidre i per això sortien les partícules, vale? Quan he canviat els llits, un d'ells ha caigut, vale? I quan l'he tornat a pujar, però quan he canviat els altres ha tornat a caure i ja s'ha mort, vale? He pujat al primer vilatà aquí dalt, vale? I ara estic esperant a veure si ens fan un segon vilatà, vale? Que esperem que sí. Una pel·lícula, Maurals. En tenim dos més aquí. Vale? Molt bé, pues, això funciona, això funciona. Que content que estic. Vale? Vaig a treure tot aquest tros d'aquí per poder fer la sala i passar els rails que vinguin per aquí i ens el deixin allà preparat per canviar-li la professió. I ara torno. Molt bé, Minecraft, doncs hem avançat una miqueta, vale? Hem fet l'habitació d'aquí baix i he estat donant de menjar als vilatans, per tant en tenim uns quants aquí acumulats. Ja posa la porta aquí per poder entrar i sortir, vale? I anem a provar si ens funciona, vale? M'he craftejat unes vies d'aquestes Powered, vale? Per poder fer-los pujar. I vaig a posar-les, o sigui, ui, a massa potència. Vaig a posar-les i fem un test. A veure què tal surt. Esperem que bé. Tinc pedra? No tinc pedra. Vale, la idea ara és apretar aquest botó, que surti la minecart, només en tenim una, que agafi un vilatà, el pugi per aquí, vingui fins aquí, i caigui aquí baix i es quedi quiet a sobre d'una via que no tinc posada. Menys mal que estem repassant. Que no en curtés d'or, vale? I aquí pues, el farien sortir. Vale? I aquí necessitem poder posar un botó. Vale, no deixa, anem a provar-ho. Agafa un. Si tot va bé, hauria de ser aquí. I aquí el tenim. Vale? I ara la idea seria posar-li a deixar-ne i diuen flame. No m'interessa. Sharpness 4. No és el que busquem. Silk Touch. Per 7. Ens interessa, però anem primer per al Mending, vale? Que és el que més falta ens fa ara mateix. Vale, el vilatà ara no canvia perquè està fora d'hores de treball. Vale? M'he posat aquí un rellotge perquè resulta que el rellotge, quan està
així, vale? 45 graus comença i quan està en aquest 45 graus d'aquí acaben les hores de feina. I així sabrem més o menys quins trams horaris podem estar intentant canviar el d'això, vale? Vale, ja podem tornar a començar. Vale, mending per 28. Això està una miqueta millor. No sé si rodar una miqueta més, perquè segurament se'ns quedarà mending per dues maragdes, perquè després no és un problema les maragdes. Anem a bloquejar-lo, vale? Molt bé. I ara aquest, en teoria, ja no canviarà més, vale? I li podem donar el botó i se'n va, i ara mateix es quedarà aquí, perquè no tenim més espai. O sigui, no hem tirat les vies cap a dalt, vale? Però podríem venir aquí i cridar-ne una altra. No podríem venir aquí i cridar-ne una altra perquè no tenim... Vale, ara que tenim vagonetes, sí que podem venir aquí i cridar-ne una altra, vale? Hola, senyor. Vale, no. Ara. Vale, i vinga, anem a aconseguir els següents. Vale, ara aquest s'ha bloquejat per el tema de l'hora, vale? I tenim el de mending aquí. Vale, vaig a mirar... No, per aquí, no, per aquí. L'hem de portar fins aquí. Vale? Vaig a mirar el disseny de les cel·les aquestes on els volem posar i ara tot. Molt bé! Vaig a pujar-los tots. Vale, s'està fent fosc i no he aconseguit un breaking. Vale, hauré d'esperar a que canviï de dia. Ja anava a dormir, però dic, no dormiré. El que intentaré serà ficar el zombi aquí dintre. Vale? I per fer-ho... Li farem un passadís... Vale. Incito aquest bloc i farem que ens persegueixi. Vale, ja que he de fer una mica àgils, vale, perquè les illes de bolets estan molt guai perquè no hi ha monstres, però quan necessites un és complicat, vale? Per tant, anem a trencar això i anem a... Li vaig posar nom en aquest.
té pinta de que no. Vinga, vine. Hola, tancadet. Un breaking. Per fi. Vale, i necessito paper. Vale, i aquesta seria una prova completa, vale? O sigui, aconseguim el vilatà, tradegem amb ell i l'enviem cap a dalt. Sisplau, que vagi dintre sense cap mena d'incidència. Perfecte. I el zombi encara està per mi. Vale, ja l'està convertint, perfecte. Ja l'ha convertit. Aixequem això. Li tirem la poció. I li donem la poma. Molt bé, doncs ja torna a ser vilatà, vale? I en teoria hauria d'estar super agraït amb nosaltres i tan agraït que està que ens havent el mending per 3 maragdes, vale? I els altres, que amb el tema dels gossip, vale? Bàsicament que parlen entre ells, també ens haurien d'estar fent descomptes en quant al senyor els hi digui. Però molt bé, molt bé, molt bé, funciona bé tot el tema aquest. Vale, i això ho podem fer un parell de vegades, sí, que acabarem tinguent mending per una maragda. Vale? Vaig a veure si aconsegueixo l'Smith, el Toolsmith, o com es digui. Vale? Vinga, ara torno. Molt bé, Minecrafters, pues he estat aquí tradejant amb aquests 5 homes, 5 magníficos, els hi direm en aquests, vale? I els tenim a tots a nivell expert, master, vale? I he aconseguit moltíssims llibres, vale? Els he convertit a tots, els he tornat a convertir i els he tornat a convertir, vale? O sigui, en total ho he fet 10 vegades. Vale? O sigui, dues cada un, i em sembla que el demà en tinc 3, vale? I he aconseguit tots aquests llibres, vale? Tots aquests de Silk Touch, aquests de Fortuna, tots aquests de Mending, aquests d'Eficiència 5, un Breaking, Smite per aconseguir que sigui Master, vale? Death Strider el mateix, i Frostwalker i Punch, vale? Aquests són els llibres que tenim quasi tots a una maragda, vale? Bàsicament, quan els converteixes van baixant i cada vegada baixen més, vale? I he estat mirant a veure quina era la millor manera de fer això. No he aconseguit el Toolsmith, vale? Perquè el Breeder ha deixat de funcionar. Crec que ha deixat de funcionar perquè aquests es creuen que poden sortir d'aquí i anar fins a les llits. Vale? I que tenen tenen els llits reclamats, perquè els hi ha donat menjar com per parar un barco i no han sortit ni un, vale? I mentre esperava estava tradejant, o sigui que m'és una mica igual. Amb aquests ja fem, vale? M'agradaria tenir també els de les armadures i les armes, vale? Però més endavant. Vale? I estic mirant quina era la millor forma d'encantar, vale? Les eines que tinc ara estan ja molt reparades, vale? I per tant, per com funciona el sistema de reparació de Minecraft, cada vegada valen més, vale? I ara, per exemple, ho provem així, per exemple, en el pic, si li volem donar eficiència 5, ens costa 12 nivells, vale?
Si li ho van donar tot, a més ja ho té. O sigui que no. I aquest, per exemple, si li ho van donar eficiència 5, ens costa 6 nivells. Vale? I jo pensava, bueno, a veure què passa amb un pic nou. Vale? Per provar. Eficiència 5 ens costa 5. 8. Són 6 més 14. 25. O sigui, 25 nivells per un pic de nivell perfecte. Vale? I segur que hi ha una manera de fer-ho amb menys nivells. Però, bueno, clar, això és en plan... Bueno, doncs ara te fa falta la granja d'experiència. Però, bueno, fins aquí l'episodi d'avui. Vale? Crec que hem avançat una barbaritat. No sé com muntaré el vídeo, perquè he anat gravant a petits talls quan he tingut temps i de més, vale? Però estic supercontent. Vale? Entre episodis, me sembla que tancaré això, de manera que... A veure si aconsegueixo que allò es posi en marxa, vale, una altra vegada, i podem fer un altre ristre aquí. Ara més, ara que tenim els espais clars, serà moltíssim més fàcil. Vale? La idea que jo tenia era que vingués fins aquí, vale, però la via se'ns ha anat... Ho ha tret una mica. Vale? O sigui que la ratlla blanca vindrà fins aquí, i això d'aquí farem que doni la volta, o sigui, per aquí. Vale? Aquí sortirà un mes també cap aquí, vale? Que doni la volta i es fiqui dins el següent tall on posarem més llibreters. Vale? La forma que he tingut de tradejar, vale? No he estat aconseguint maragdes amb el paper, vale? Que és el primer que he provat, perquè un cop has fet això de convertir-los en zombi, de les rebaixes, vale? Hi ha un forat a l'economia. Vale? I és que jo vinc aquí i agafo un munt de llibreries, vale? M'emporto l'experiència i aquí som. Poso les llibreries al terra. Les trenco i les converteixo en llibres. Vale? Per cada llibreria em donarà 3 llibres. Vale, i després en tinc un parell que em donen per cada llibre una maragda. Aquest i aquest. I així, com que es refresquen bastant sovint, ha estat relativament fàcil aconseguir tots els llibres. Relativament fàcil, no, ha estat molt fàcil, vale? I ara d'aquí res, ja podré tornar a fer tota aquesta operació, vale? I o sigui que bàsicament he estat comprant de llibreries, trencant-les i tornant venent els llibres, vale? Igual sí que faig un parell de vilatans d'aquests que ens sigui una mica igual el trade que tingui inicial per aconseguir que tingui per mirar que tinguin els llibres, vale? De segon trade. I eso, per mi un èxit, un éxito, un éxito, ¿vale? Però bueno, fins aquí, Minecrafters, espero que us hagi agradat molt. Si us ha agradat, podeu fer un like, i si us ha agradat el suficient, així, que es vegin ells, us podeu subscriure, ¿vale? Soc el Pardals del Cap, i això ha estat Pardals Land. Fins la propera. Adéu! Mending, mending, mending.